Benvingudes i benvinguts a aquest nou vídeo en què aquest mes de maig em ve de gust parlar de l'evolució humana al llarg de tota l'etapa educativa. Som-hi! Doncs em ve de gust parlar de la biologia i n'he posat el títol del ritme de la biologia perquè si una de les característiques que estan al costat de la biologia, a part de les fites biològiques que va fent l'ésser humà al llarg de la seva vida, és el temps. El temps hi compta moltíssim. Veurem que no és l'únic, perquè després també hi ha l'entorn i quines condicions té aquest entorn. Cada ésser humà neix amb un patró biològic establert. Si no hi ha cap patologia evolutiva, madurativa, tots els éssers humans passem per les mateixes fases evolutives des que naixem fins que morim. Ara bé, és molt important entendre que no només la part genètica és la que compta, sinó que aquesta part genètica es desenvoluparà en millors o pitjors condicions, o més o menys favorablement, depenent de l'entorn on viu aquesta persona. I aquí és on entrem els pares, les mares, els tutors, els educadors, les persones adultes que estem al costat, sobretot d'aquells que estan en procés evolutiu. Per això al primer capítol en parlo del ritme biològic. Trobo sovint que ens en oblidem de la biologia humana, que té uns camins, té uns ponts, té una manera de fer, perquè tot allò extern que hem creat en el sistema del ser humà té molta força i molta potència. I sovint no respecta els ritmes biològics. La biologia ens ve donada de sèrie i com que hem estudiat l'evolució humana al llarg de molts anys, podem dir que hi ha unes etapes que tothom hi passa al llarg de la seva infància, de la seva joventut, inclús de l'adultesa fins a la vellesa. Aquesta part genètica que és comuna en tot ser humà té el seu ordre establert, tothom passa per les mateixes fases, si no hi ha cap problema de desenvolupament, que això seria un altre tema, però no tothom ho fem al mateix moment exacte, no hi ha una data exacta, ni tampoc dins dels mateixos anys hi ha moments exactes en què passi aquests canvis evolutius. Sobre la genètica i allò que ens ve establert és tan sols una petita part del que realment acabarà passant en aquests canvis evolutius al llarg de la història de la persona, perquè influeix en gran potència l'entorn en què viu, el tipus de relacions que té i els estímuls que rep aquesta persona. Això és molt important d'entendre-ho, perquè els canvis biològics són dinàmics i canviants, no són només que naixem amb un patró que s'ha de complir sí o sí d'una manera concreta. Per tant, podem dir d'entrada que aquest entorn ha de ser molt favorable perquè aquests canvis es duguin a terme quan s'han de dur a terme, és a dir, quan la part biològica està preparada per fer aquest canvi a la següent etapa. Aquest clima ha de tenir unes condicions que, si són X o Y, farà que aquests canvis siguin i floreixin d'una manera més rica i més favorable o no. I és que és cert que s'ha parlat molt d'un entorn estimulant, d'un entorn ric perquè l'infant, el jove, es desenvolupi amb la seva màxima potència i floreixi. Òbviament és així. Però compte amb la paraula estimulació, perquè si sobreestimulem el sistema, si sobreestimulem l'organisme, el que fem és saturar-lo. I la primera condició que jo posaria, molt abans que l'entorn sigui ric, és que l'entorn humà sigui respectuós i confiï en aquesta biologia que té el seu fer tranquil i el seu ritme per arribar allà on vol arribar, que és una persona amb el seu màxim potencial i amb la seva màxima floridura. Per tant, més que dir que estimulem aquest ésser viu, podem dir que incentivem la seva part biològica. Podríem posar molts exemples de què vol dir això, perquè varia en funció de l'etapa del 0 als 18 o 24 anys. Però a mi m'agradaria destacar que hi ha dues condicions necessàries per créixer i que aquestes condicions que ara us explicaré requereixen la confiança plena dels adults que hi ha al seu voltant, que com deia això no és tan fàcil. Aquestes condicions poden ser molt més enllà de si tenen objectes de qualitat i de material boníssims, de si fan música, de si fan esport, de si poden relacionar-se entre iguals, molt abans que això, que també hi ha dues condicions, que seria sentir l'amor incondicional per part d'algú adult i tenir la possibilitat d'explorar amb curiositat la llibertat amb uns límits. Això és un temazo que en parlaríem moltíssim. Què vol dir explorar amb llibertat, però amb uns límits que també cuiden i que també donen aquesta seguretat per poder explorar. Òbviament, aquestes dues condicions variarà la forma en funció de l'edat. Aquest amor incondicional, per tant, el vincle que tindran amb aquesta persona serà molt diferent
si és des del naixement, si és als 3 anys o si és en plena adolescència en 16 anys. L'amor incondicional hi serà igual, però el vincle, la forma de relacionar-nos-hi, evidentment anirà agafant una forma diferent. De la mateixa manera, aquesta possibilitat d'explorar amb curiositat també variarà molt. No és el mateix un infant d'un any que està explorant, que comença a caminar, a aixecar-se, a posar-se dret i que explora tot allò que ara pot arribar amb les mans que abans no podia fer perquè gatejava i que per tant hi ha d'haver uns límits de seguretat i també de confiança al mateix temps d'un tipus molt diferent que aquell adolescent que vol explorar el món de fora i agafar el tren i anar a una altra població i trobar-se amb amics que encara no ha conegut. Sí? Aquests límits que hem de posar aquí seran molt diferents. Però al final les dues condicions són les mateixes. Parteixen d'on? Per aquest segon punt, que són el tipus d'etapes, fases, etapes, i les etapes sensibles, hi passaré una mica de puntetes, perquè en aquest vídeo no m'hi vull entretenir, i perquè varia molt en funció realment de l'etapa. Podríem dir que Piaget és el gran mestre o autor, estudiós, psicòleg, que ha parlat d'etapes evolutives de la infància fins als 12 anys, que les tenim aquí descrites, i cada etapa té una característica particular, molt concreta, sobretot pel que fa al nivell cognitiu, però bé, també entre el motriu, el socioemocional. El que vull dir amb això és que si hi ha moments d'aquestes etapes que no es respecta les característiques de l'etapa, que és una cosa que sovint no respectem des del sistema educatiu, o no en plena forma, això deriva a dificultats. És a dir, fer caminar i posar-se a estructura un infant, un bebè, abans que tingui el tronc reforçat, per tant, abans que hagi pogut gatejar, abans que hagi pogut moure el cap, abans que hagi pogut estar bocota rosa, és forçar una part motriu de la força muscular que no pertoca, que s'ha de reforçar havent fet abans tot això que deia. Per exemple, forçar o fer anar més de pressa a un infant a que desxifri un codi escrit o a que escrigui quan encara no té la capacitat d'identificar objectes personals, per exemple, d'identificar persones, de reconèixer els objectes, d'haver fet la pinça, d'agafar amb força, de reconèixer cançons, de reconèixer sons, no té sentit, per exemple. Podríem parlar de diferents etapes, moments que molts cops forcem a fer una cosa perquè volem arribar a aquell objectiu, però és que abans d'arribar a aquell objectiu hem de passar per una sèrie de coses. Imagineu-vos que a l'etapa adulta voleu aprendre alguna cosa nova, alguna tècnica nova que encara no heu fet mai. Tocar un instrument, una llengua nova, hi ha una sèrie de requisits abans d'arribar-hi. Sí? I l'educació acadèmica moltes vegades no ho respecta, no ho respectem. I és una tonteria, perquè posem molts esforços, moltes eines, molta energia perduda per aconseguir unes coses que senzillament respectant i oferint allò que necessiten en aquell moment, per tant, confiant en que ho acabaran fent, eventually, i guanyem molt més. No només en el temps i amb l'energia i l'esforç, sinó amb el benestar d'aquell aprenent. És que està calaix. Si en voleu saber més sobre etapes evolutives concretes, em podeu preguntar sobre els vostres fills i filles o sobre l'etapa educativa en la qual treballeu i podem explorar en profunditat què necessiten i com podeu acompanyar tot això perquè a la següent etapa, que normalment hi ha moltes exigències, puguin assolir-la amb èxit. Tanmateix, us deixo informació per si voleu buscar per vosaltres mateixos. D'entrada, després us explicaré d'altres coses, us proposo aquests 3 autors. Sabeu que sempre vaig en fonts molt vàlides i molt importants. També trobareu per internet tot allò que busqueu si busqueu etapes evolutives. El mestre psicòleg que primer va parlar d'etapes evolutives, com us deia, és Jean Piaget. Aquest és escrit per educadors, però si sou pares o mares també ho podeu llegir, trobar informació. És una mica dens, tots aquests textos són densos perquè són acadèmics i són professionals, però de Piaget és com una base descobrir, s'estudia a les facultats també, de què parla. L'altre és Maria Montessori, que ho completa molt bé, coneix molt bé de forma potser també més pràctica una mica les diferents etapes com va passant i els períodes sensibles que us comentava abans, amb molta més profunditat. I més moderna, però també molt important, Rebecca Wild, té molts llibres, tots recomanables. Etapes del desarrollo és dels més importants. Està subratlladíssim perquè és que
va molt enllà, molt més enllà de lo bàsic que coneixem de Piaget, també molt des de la pràctica i com ho van dur a terme a l'escola on ella hi treballava o ella va fundar. I per ara us deixo amb aquests tres, si voleu llegir, són densos, podeu trobar altra informació sobre aquests autors a altres llocs a part d'aquests llibres. Però bé, anem a parlar fins on jo volia arribar, que és aquest ritme de vida que portem avui en dia, sobretot molt carregat d'unes exigències i unes expectatives molt altes per part de tots els adults que envoltem una persona en un moment de desenvolupament. Tenim un sistema muntat i un condicionament en què tot ha de ser ràpid, molt productiu i molt efímer, i normalment els problemes de la vida ens fan nosa i els intentem solucionar ràpid, amb una pastilla. Amb una pastilla pel tema de salut, una pastilla per qualsevol altre tema, sobretot també educatiu. No? Això genera molt malestar en els nostres organismes. Tampoc hi aprofundiré més perquè no soc ni psicòloga ni metge, però així ho visc a la meva vida. De manera que ens pot fer nosa un nen que va amb bolquers, doncs perquè s'ha de canviar, s'ha d'estar pendent, i el que volem és que aquesta etapa la superi ràpid. Ens fa nosa o ens costa un nen, un infant, una nena, que triga a trobar les paraules per explicar-lo alguna cosa i hem d'estar atents i pacients. I el que volem és que parli ràpid i que ja sigui capaç d'expressar-se. No? Un adolescent que està en moment de canvis i té explosions emotives i també ens costa perquè ens fa nosa gestionar tot això. No? La idea és, vinga, solucionem-ho ràpid, tapem-ho ràpid i passem a la següent fase per descansar. Però la gràcia és acompanyar tots aquests moments. És el que és bonic de ser una família o de ser acompanyant en un centre escolar. No? Llavors, potser la pregunta que faig és quines són les vostres expectatives a l'hora d'estar al costat, en la condició i en el rol que estigueu, de la infància i de l'adolescència. Perquè sovint són aquestes expectatives que ens fan fer coses que no serien adequades o no ajudarien al seu desenvolupament. S'ha de dir que moltes vegades, sense jutjar-ho, ho fem des de l'amor, perquè veure créixer els infants i els joves del nostre voltant amb aquesta il·lusió, no, dels nous passos, fa molta il·lusió quan diuen les primeres paraules, quan comencen a caminar o a gatejar, quan comencen a raonar, quan fan preguntes interessants, quan el procés de lectoescriptura, que és preciós, no? Quan comencen a sortir dels seus límits i són més grans i exploren i fan nous amics o aprenen coses, no, noves i diferents. Òbviament ens agrada moltíssim i sort que és així, perquè un ésser humà no creix si en el seu entorn no hi ha aquesta mirada d'expectativa, de gaudi, de procés, no? De veure aquests processos com canvien. Només el problema és quan ho forcem, perquè a nosaltres ens interessa que sigui així, pel nostre orgull, per poder justificar la nostra feina, per patrons del passat, com a família, bé, per un munt de situacions molts cops des de l'inconscient. No? És una mica diferent quan realment dins d'aquests patrons estàndards, d'aquests autors que comentàvem, hi ha un retard evolutiu molt desfasat, Hi ha un marge sempre, però quan és molt desfasat. Llavors sí que hem d'acudir un professional per veure què és el que passa i poder ajudar des d'aquest lloc, no jutjar-ho, ajudar des d'aquest lloc, que sovint també, tot i que hi posem moltes falques, moltes bastides, sobretot perquè l'infant es trobi aquest benestar, normalment és confiança i temps, com deia. Llavors anem a veure, a dins del sistema educatiu, què ens trobem. Sobretot com a professionals de l'educació, si sou família també ho heu de tenir en compte. I és que m'hi trobo molt sovint, quan vaig a les escoles, problemes que hi ha entre canvis d'etapa, perquè cadascú se centra en la seva etapa i jutgem les etapes, sobretot posteriors, però també les de després. No? Què passa? Si us hi fixeu en el tipus d'estadis que va proposar Piaget o els altres autors, sempre són molt més amples que els que proposem en el sistema educatiu, perquè ens hem organitzat així. Ens hem organitzat de 0 a 3 hi ha escola bressol, de 3 a 6 hi ha escola d'infantil, de 6 a 12 hi ha primària i de 12 a 16 secundària. Tanmateix, sempre hi ha un any més de retard, diguéssim, o sigui, posant-hi un any més, en el moment de canvi evolutiu. Això fa que molts infants i molts joves entrin a la següent etapa amb les exigències que posem del sistema d'aquesta següent etapa sense haver superat els estadis anteriors, sense haver-ho superat, sense haver-hi passat. I això genera dificultats i problemes perquè des de
del sistema amb ganes d'ajudar normalment, què fa? Doncs que posem etiquetes, que busquem problemes on encara no n'hi ha, que derivem a psicòlegs, logopedes, etc. No sempre, o sigui, treballem molt bé també, però és un dels problemes que tenim. Posem 3 exemples. El primer exemple, o el que es veu més clar, és aquesta entrada a infantil 3 anys, a I3. És un moment molt clau perquè les escoles bressol tenen una cultura que és molt d'acollir, de respectar els ritmes, perquè encara són, tot i que en diem escola bressol, que molta gent ho critica, s'hauria de dir llar d'infants, hi ha una cultura. I de cop i volta entrem a l'escola d'infantil, que té la cultura encara, o sigui, ja escolar com de primària, de l'aprenentatge, del rigor, del ritme, que aquest canvi cultural educatiu xoca molt sovint amb els ritmes evolutius. Pot passar per moltes coses, pot passar perquè de cop i volta puja la ràtio, perquè de cop i volta les mestres estan formades més en la part, com dèiem, no? Més d'escola que no pas més d'acollir, per moltes coses no jutjades, és el que passa. Llavors, per exemple, el control d'esfínters és una cosa que pot passar, l'estar tots a la una fent el mateix, l'escoltar molta estona. Se'ls demana a aquests infants que encara estan en un moment del jo, de la descoberta del propi cos, de la pròpia identitat, una sèrie d'empaties cap als altres, una sèrie de saber estar en grup, sovint exagerada. És una de les coses que hem de tenir en compte i que estaria molt bé que sobretot a I3 encara hi hagués que estiguéssim a cavall entre en aquest fer d'escola bressol i en aquest fer d'escola d'infantil, que molts cops el fem, per exemple, doncs a I3 es pot fer migdiada, després de dinar, no? És una de les característiques que ajudaria a fer aquest canvi de cultura. Si voleu saber més sobre aquest tema, hi ha el podcast d'Entre Silencis, el primer capítol, que es diu Entre el dins i el fora, parla específicament d'aquesta etapa, tot i que també serveix per les altres, però hi ha exemples d'aquesta etapa. Un altre canvi que em trobo molt sovint quan vaig a les escoles a acompanyar els equips directius és l'escola d'infantil i l'escola de primària. Malgrat estar dins del mateix centre, hi ha com dues mirades diferents. La d'infantil encara respecta molt una manera de fer perquè justament està a l'etapa preoperativa, per tant, de manipulació i de joc, de descoberta de joc, sense gaire estructura, una estructura molt senzilla, bàsicament sense activitats gaire dirigides. Malgrat l'etapa d'infantil se sent apretada per la de primària, per tant, molts cops es comença ja a fer coses per preparar-los, això aquesta paraula, no? Preparar per la següent etapa, quan la preparació justament consisteix en respectar el que es necessita al moment, no avançar allò que es demanarà després. Malgrat estem encara a cavall entre la manera de fer de bressol, la manera de fer de primària, hi ha una escissió. I el primer de primària, quan encara faltaria un any, perquè és ben bé fins al 7/8, que comença a haver la part operativa, per tant la part molt més abstracta, la part de raonament lògic, la part del procés de lectoescriptura, pur i dur, òbviament comença molt abans, de forma molt més efímera, no? Hi ha una escissió en aquests 6 anys i de cop i volta els hi demanem una sèrie d'altre cop un canvi de cultura escolar que no respecta 100% aquest moment. I finalment ja no és un canvi d'etapa, sinó la secundària, que seria l'adolescència. Malgrat vivim en un entorn que cada any, cada cop l'adolescència es va com avançant, jo intentaria mantenir que no s'avanci tant, sinó que sigui quan hagi de ser, perquè la infància es pugui respectar tal com és, altre cop. A l'etapa de la secundària tendim escolarment a, com que ja són més grans i en teoria hi ha més capacitat d'atenció, més capacitat de raonament, més capacitat d'escolta, i també, si no, de cognitiva, doncs hi ha com un matxac acadèmic molt alt i justament és una etapa en què estem pendents d'altres coses, hormonalment hi ha molts canvis, cal molt d'acompanyament emocional, molt d'acompanyament sobre què està passant entre els iguals, no? I sovint no respecta suficient. I per aquest vídeo ho deixo avui aquí. Hi ha molt més per aprofundir, sobretot si anem a etapes concretes. Demaneu-me tot allò que necessiteu, us acompanyaré, tant si sou professionals de l'educació com si sou pares o mares, si esteu a càrrec d'infants, de joves o per simple curiositat, que és molt interessant i podem fer-ho molt millor. I també veure tot allò que ja estem fent també. Us deixo una sèrie de llibres si voleu
buscar informació per vosaltres mateixos, per vosaltres mateixes. Alguns més de llibres que tinc per aquí, que us deixo citats. Tenim El mundo espiritual secreto de los niños, Infanciedad sagrada, molt important aquest referent també, és un llibre també dens, em sap greu. Complementa molt bé Montessori i Piaget, perquè la infància Tonucci és un altre dels referents que s'han de llegir, aquest és molt més lleuger. David Bueno sempre ens aporta idees i Álvaro Bilbao també, entre molts d'altres. I estem en contacte. Moltes gràcies.